el Joan Redorat, estem a la llibreria Sonora, que som una llibreria especialitzada de llibres sobre música, de temàtiques molt diferents, com podria ser des del blues, el jazz, gospel, pop, rock, reggaeton, hip-hop, de tot el que sigui música moderna. A la llibreria trobareu des del que són novetats fins a fons de catàleg de diferents editorials musicals. No sols es tracta de la venda de llibres, sinó que volem que es facin activitats com poden ser presentacions de llibres, clubs de lectura i fins i tot un cap de concert en acústic acompanyant xerrades sobre temàtica musical. Que no pari la música ni la lectura.